Hola, bon dia, benvinguts tots. Aquesta jornada s'estructura entorn tres taules rodones, cadascuna de les quals es composa, en primer lloc, d'una persona de l'equip d'investigació que ens presentarà els resultats de la seva recerca, en segon lloc, d'un professional d'una entitat col·laboradora que ens explicarà la seva experiència en aquest àmbit, i, per acabar, un professional especialitzat del nostre sector que també ens explicarà doncs, la seva pràctica professional o la seva visió d'aquesta matèria. Per finalitzar, cada taula rodona, si tenim temps i ningú s'allarga, tindrà un espai per les preguntes o l'aportació d'opinions o reflexions vostres. Així comencem amb la primera taula rodona, que es titula Perfils i realitats de les dones als centres penitenciaris. L'Anna Meléndez Peretó ens presentarà els resultats de la investigació Situació de les dones empresonades a Catalunya, una mirada en perspectiva de gènere. L'Anna és doctora en dret de l'àmbit de la justícia restaurativa i el desistiment. Des del 2018 és investigadora postdoctoral contractada a la Universitat Autònoma de Barcelona al grup de recerca de desistiment del delicte i polítiques de reinserció. S'ha dedicat a la investigació en temes de gènere des de la perspectiva de la persona agressora, desistiment, dona i presó, i de la víctima, en projectes de ciberviolències de gènere. És professora en el grau de criminologia en l'àmbit de penologia i execució penal. Continuarem amb la Cristina Sampere Fernández, que és llicenciada en Belles Arts, artista i comissària d'art amb més de 30 anys d'experiència. Porta anys compaginant la seva carrera d'artista plàstica amb la de gestora cultural. Des de 2012 dirigeix CETBA, ideant, organitzant i produint projectes culturals amb valor social. La Fundació té la missió d'apropar l'art a col·lectius en risc d'exclusió social i mostrar la seva realitat a través de la cultura i les seves múltiples expressions. Sant Pere sempre diu que la cultura ens salva, més en aquests temps convulsos, i que l'art és una poderosa eina de transformació. Els projectes de CETBA amb el col·lectiu de dones a presó així ho demostren. I acabarem amb l'Elisabet Bernat Tarragó, que és llicenciada en Psicologia per la Universitat de Barcelona. Ha treballat en l'àmbit d'execució penal, tant en menors com en adults. Als centres penitenciaris ha exercit de psicòloga i de cap de programes d'atenció especialitzada al Centre Penitenciari Quatre Camins i a Joves. I ha estat subdirectora del Departament de Dones de Brians 1. Actualment és tècnica de l'àrea de planificació i projectes estratègics de la Secretaria. Gràcies. Endavant, Anna, sisplau. Sí. Tens el punter? Mira, ja ho tens. Bon dia a tothom. Moltes gràcies, Gemma, per la presentació. Doncs bé, com comentava la Gemma, jo venia a presentar-vos els resultats d'una recerca que hem fet en un equip d'investigació on hi ha les meves companyes, també la Carme, la Jenny i la Noemi, i jo us presentaré en representació d'aquest equip aquests resultats d'aquesta primera recerca, que és Situació de les dones empresonades a Catalunya. Volíem veure una mica, no?, quan ens van encomanar aquesta recerca, quina és la foto, no?, que hi ha a les nostres presons, però sobretot amb l'objectiu de poder fer algunes propostes, no?, de cara al futur. Tenia aquesta idea de projecció de futur a aquesta recerca. Així, doncs, us presentaré uns breus resultats i també doncs, ens hem atrevit una mica a pensar en aquestes propostes, en aquestes idees i compartir-les amb totes i tots vosaltres per poder avançar en aquest camí de la perspectiva de gènere al context penitenciari. Una mica d'introducció, no?, el que ens ha dit la literatura i que segurament doncs, ja sabem, doncs, té a veure amb que la dona a la presó, no?, doncs, ha patit doncs, la idea de ser minoritària, no?, moltes vegades invisibilitzada, discriminada, es presenta com un col·lectiu vulnerable. Hi ha aquesta presència, no?, androcèntrica en general de l'execució penal femenina. I les particularitats que presenta la delinqüència femenina respecte a la masculina, doncs cal tenir-les en compte per poder fer unes bones polítiques d'execució penal. Podem començar parlant dels tipus de delictes, però també aquest impacte individual de l'empresonament, que és relativament diferent al que poden tenir els homes, també no? Una d'aquestes conseqüències vinculades a l'àmbit familiar i un element també important a destacar té a veure amb la maternitat
de les dones empresonades. Es presenta la literatura, després de tot això, ens presenta una necessitat de guiar-se per el que en anglès es diu la Gender Responsive Approach, que té a veure amb vincular o fer com transversal aquesta perspectiva de gènere en tot el que fem i pensem amb les dones a la presó. Els objectius de la nostra recerca, doncs, partim d'un objecte general que comentem que té a veure amb conèixer, no?, les característiques per amb l'objectiu de dissenyar propostes. Com a objectius específics, no entraré molt en detall, no?, però dins de conèixer, no?, aquestes característiques, doncs, té a veure amb les singularitats, amb quins són els factors criminògens que porten les dones a delinquir, quina és la resposta penal que s'està donant i quina podríem donar en un futur, quines són les necessitats que presenten aquestes dones que estan complint les seves condemnes a les presons catalanes, quins són els punts forts i quins aspectes podem millorar. I d'alguna forma és què podem fer, no? La idea aquesta de les propostes. Aquests són els nostres objectius, aquests objectius que han guiat la nostra recerca. Aquesta recerca doncs, consisteix s'instaura una metodologia quantitativa i qualitativa. Això què vol dir? Vol dir que primer administrem uns qüestionaris a les dones internes, que en total són 208 qüestionaris, i després aquests qüestionaris que el que fan és donar-nos una foto, no?, una descripció d'allò que nosaltres buscàvem en aquestes preguntes, per després poder passar a explorar alguns aspectes més concrets en relació a l'execució penal femenina. Això ho completem fent 14 entrevistes, que hi ha tant a professionals com a internes, i després els grups de discussió, que en vam fer 7, i això és, en realitat, moltes veus, no?, perquè a un grup de discussió, doncs, es pot ser integrat per 6, 10 persones, 4, no?, depèn del grup, però la idea és que, no?, a cada grup de discussió, doncs, hi ha una pluralitat d'experiències, de vivències, d'opinions, i tot això es posa sobre la taula i d'alguna manera ens dona una informació molt valuosa des d'una perspectiva de poder fer unes propostes ajustades al que la realitat ens demana. Faré una molt breu aproximació als resultats. No disposem de molt temps. Teniu disponible la recerca en xarxa i podeu com consultar més específicament aquests resultats. Diguem que hem distribuït els resultats com en 5 grans blocs, no?, de què ens parlen aquests resultats. Ens parlen primer, doncs, d'un perfil sociodemogràfic, diem, no?, és a dir, com són aquestes noies. Doncs una edat mitjana de 40 anys, la majoria és nacionalitat espanyola, però hi ha també un alt percentatge de dona estrangera. El 73% de les dones que han respost als nostres qüestionaris són mares, i això, no?, és com un dels elements ja d'entrada que caracteritza l'execució penal femenina. Un altre que també ens agradaria destacar és haver estat víctima, no?, és un element que també diferencia els homes que compleixen penes a la presó, no?, és a dir, que tenim com una dualitat, no?, dins de l'execució penal femenina. D'una banda tenim una persona que ha comès un delicte, però aquesta mateixa persona també n'ha patit. I per tant, això no podem deixar-ho no?, en un costat, hem de tenir-ho en compte a l'hora de com executem les penes i també com podem avançar en aquesta execució penal en perspectiva de gènere. Situacions des del perfil processal, doncs tenim que el delicte principal, doncs, és el contra el patrimoni i seguit de les drogues. Tenim un percentatge més de la meitat amb antecedents penals. Un 35% de les dones està complint una condemna entre 2 i 5 anys, i un 32% entre 5 i 10 anys, no? És a dir, que tenim unes condemnes relativament llargues. I tenim també un element important a destacar, que quan preguntàvem si tenien persones que havien tingut persones que havien estat a la presó, doncs un alt percentatge respon que sí, no? I llavors això també és important, doncs, de tenir en compte, no?, que en el seu context doncs hi ha persones que també estan en contacte amb el sistema de justícia penal.
respecte de l'empresonament, de l'experiència a l'empresonament, no? Que era doncs, potser un dels blocs que també ens interessava molt, no? De dir bueno, com s'està vivint aquest empresonament, que doncs, trobem una salut deteriorada, ens responen sobre un aspecte que té a veure amb la sobremedicació, el consum de drogues, un element que preocupa tant a professionals també com a les dones és la part dels suïcidis, la participació a programes de tractament com un aspecte positiu, perquè sí que hi ha una participació en programes de tractament, especialment quan aquests programes són de formació, no? És a dir, una cosa és el tractament i després la part de formació és com un element que interessa també a les dones. Aquestes dones a presó doncs, viuen conflictes i se les sanciona. Aquest element també ara m'agradarà comentar-lo en relació a què passa amb aquesta situació. El gaudi de permisos és relativament baix, un 32%. El treball de la presó declaren doncs, treballar, no? I després potser ens comenten sobre com és aquest treball i com podria millorar, però la idea és que bueno, consideren que bueno, passen el seu temps també treballant i valoren tenir un suport de qualitat de forma freqüent, tot i que bé, sí que és la majoria, doncs hi ha algunes persones que no es senten en la mateixa situació. Respecte a algunes particularitats, ens destaquen l'arquitectura obsoleta, les diferències amb els homes. Això va ser també un tema molt emergent, especialment als grups de discussió. No és com nosaltres d'entrada no ho preguntàvem directament al qüestionari, però sí que després apareix com un element constant, no? De constant comparació des d'una perspectiva discriminatòria en el sentit de que ells tenen esto i nosaltres no. No? Hi ha un element molt important que té a veure amb el que comentava de les sancions i els conflictes, i és que hi ha una manca de classificació interior i això genera dificultats. Dificultats de convivència, dificultats a l'hora no, d'executar els programes, etc. I això sí que és un element que s'ha destacat no, des de tots els participants en diferents formes de manifestar-ho. Una burocràcia excessiva que frena aquest sistema progressiu, no? Que el que ens agradaria seria no? Fer un acompanyament progressiu a la sortida en llibertat i el que ens trobem és que a vegades la sortida en llibertat és des d'un segon grau, no? I això doncs, potser és possible millorar-ho. I llavors hi ha tota la part aquesta més relacionada amb la maternitat i una mica la condicionament d'aquestes mares i els seus fills a les presons. Bé, en perspectives de futur, entre les expectatives i les dificultats, no? ens parlen d'una manca d'acompanyament postpenitenciari com a preocupacions, no? En aquest espai, doncs, accés a l'habitatge com a dificultat, manca d'acompanyament, falta d'agència per abandonar les drogues, no? Aquesta dificultat. Lògicament, doncs, segurament necessita un suport, un acompanyament de professionals, de grups d'iguals. I després els preocupa molt la dificultat de l'acceptació social posterior. No? La idea d'aquesta etiqueta. No? Bueno, doncs, són preocupacions i sobre la base una mica d'això hem intentat resultats, preocupacions, fer o pensar en què podem fer per millorar, no? Que és una mica l'objectiu. Com a conclusions, doncs, tenim un perfil de dona dependent emocionalment. Per què? No? Doncs perquè hi ha una motxilla de traumes previs, de càrregues familiars, que això doncs, fa que aquesta, no? Aquesta dependència emocional doncs, es manifesti. Hi ha aquest doble estigma, especialment si ingressen a presó, no? No? De ser dona, d'estar a presó, i a més, si hi ha la càrrega de l'addicció, de les addiccions a les drogues, doncs això es veu encara com un element més estigmatitzant i de més dificultat des de la perspectiva de la reinserció. Ens manifesten no? Que hi ha hagut alguns canvis de perfil en el post-Covid, no? amb una major complexitat. Reclamen més intimitat i més cura amb la higiene, no? Qüestions dutxes, qualitat del menjar, això va sortir molt als grups de discussió, problemes derivats de la fràgil salut mental, i aquí també és un element que va sortir molt, la idea de la sobremedicació, no? No sé, me duele un pie i me dan una pastilla, no? Vull dir, com
tot se soluciona així d'alguna i consideren que els homes potser no estan així, no? Era com una de les comparacions que feien. Treball, formació, escassos, dificultats d'inserció, no? Aquesta idea que a vegades diu, bueno, sí, trabajamos, pero mantillando, no? Vull dir, com una feina que no es fa a l'exterior, no? És a dir, d'alguna manera reclama de dir, fem coses que ens puguin servir per treballar, per trobar una feina quan realment sortim. Bueno, una necessitat de millorar la sortida gradual, també sorgeix en els grups la idea de possibles casos de prostitució, no? I ens expliquen una mica les intríngulis que hi ha en aquest sentit, que l'administració doncs, sí que posa mesures, però bé, que existeix aquesta mena de necessitat de cobrir d'una altra manera els ingressos. La discriminació que doncs, manifesten, una manca de classifica interna que ja havíem comentat i un element molt interessant que també doncs, considerem com a resultat, no? Que cal tenir cura dels professionals que treballen a les presons de dones. Ens trobem, no? amb un perfil de professional molt motivat, no? amb una gran dedicació, però que a vegades no se senten d'alguna manera bé, doncs, amb necessitat doncs, de suport, per una banda, no? D'aquesta idea més del suport emocional, no? de tenir aquesta càrrega, no? De persones que tenen una gran dependència emocional, i per altra banda, la formació, no? La formació en perspectiva de gènere, aquesta continuïtat en la idea de poder, no? Doncs, fer una execució penal adequada a les necessitats actuals. I, per últim, una necessitat que apareix també que té a veure amb la situació de les persones transsexuals a les presons, no? Que és una situació doncs, nova o de nou interès per intentar gestionar aquesta situació. Bé, comentaré algunes de les propostes. Si després hi ha espai per debat, doncs ja en parlarem. En destacaré algunes, les veureu moltes escrites, però només en mencionaré algunes, d'acord? D'alguna manera, hi ha una part que diríem doncs, crear algun òrgan, no? Més general, que parlem doncs, que té a veure amb una comissió general de gènere basat en aquesta idea de la literatura de la Gender Responsive Approach, que estigui com gestionada, liderada, també per part dels referents de gènere, que és una figura que ja es té actualment. No? És a dir, la idea seria, bé, què podem fer amb el que ja tenim per millorar-ho, ampliar-ho, donar-li una altra mirada. Canvis en l'arquitectura penitenciària, surt el debat, no, de centres penitenciaris, un gran centre penitenciari o centres penitenciaris residencials petits. Bé, això és un debat que sorgeix d'alguna manera al llarg d'aquesta recerca. I si bé doncs, sembla que s'aposta per un centre penitenciari de dones únic, doncs, doncs aquesta és la idea, doncs, transmetre que va sortir el debat, no? Que és un debat que existeix en el context comparat, que és millor, no? Un gran centre on podem fer una classificació interna, on puguem tenir molta gent als programes, etc, o diversificar i treballar les necessitats específiques de forma separada, en centres residencials, més a la comunitat. Bé, doncs una mica aquest és el debat que es va sorgir. Ui, ara no. Espera. Perdó. Millores en el tractament i la formació i l'ocupació a presó és una reclamació que es feia, no? Doncs d'alguna manera repensar això. Potenciar la digitalització, per exemple, un element que sorgeix, no? De dir, bueno, vivim en un món digital, doncs no podem estar només fent, no? Coses manuals, necessitem també poder fer servir bé tot el que serien les eines digitals. Doncs reforçar i actualitzar alguns programes específics. Per exemple, això ja ho comentarà més potser la Carmen en relació a la criança, no? Orientar també una part de la formació a la criança, a la responsabilitat parental, adequar la formació laboral a les necessitats del mercat laboral, no? És a dir, fer coses que realment serveixin, perquè això també motiva, no? És a dir, si jo sé que el que jo estic treballant, el que estic formant-me, tindrà un impacte, no? Podré fer alguna cosa, doncs és positiu. Atenció a la salut. L'atenció a la salut és un element que importa, que preocupa, no? La física, la mental i la part de treballar la victimització,
És a dir, com, no es pot barrejar, sinó que ho hem de treballar de forma individualitzada i separada, no? És a dir, que jo haig de treballar les meves necessitats, no?, fisiològiques, mentals, i també el que jo, no?, la motxilla que jo porto molt temps carregant. Suport emocional i formació en perspectiva de gènere pels professionals i millorar les relacions a l'interior. A la presó, aquí, doncs, proposem potser la creació d'un servei de justícia restaurativa i resolució de conflictes. Segurament aquesta proposta ve també de la meva formació que m'he estat dedicant i que crec que pot ser un element molt interessant per intentar anticipar-nos, no?, a que el conflicte finalment generi un disciplinari, no?, i poder-nos anticipar i poder donar eines a les dones perquè puguin gestionar, autogestionar els seus propis conflictes. Millora i promoció de les relacions amb l'exterior. Aquí ja, si veiem, no?, passem de totes les mesures o tot el que podem fer a dins i ja ens estem acostant a què podem començar a fer per caminar cap a fora. D'entrada, doncs, promoure el suport familiar, no?, la digitalització de les comunicacions que ja ha arribat als centres i que, no?, que va venir pel Covid i que és interessant que pugui, d'alguna manera, quedar-se. La promoció de la participació comunitària bilateral, és a dir, que pugui venir la comunitat a les presons i que també les dones puguin sortir a participar d'activitats comunitàries. El suport aquí, el suport d'iniciativa entre iguals, doncs, la relació d'internament-llibertat, no?, és molt interessant. Per exemple, a Anglaterra hi ha una iniciativa que es diu Clean Break, que té a veure amb unes dones que van crear un grup de teatre a dins d'una presó i que després han creat una companyia de teatre doncs, que es dedica a fer teatre i el que fa és com ajudar, fa de pont, no?, entre formar a les dones per, no?, amb teatre, no?, amb aquest tipus de forma d'arts escèniques i que després això les ajudi a sortir, no?, a sortir i a dedicar-se, en aquest cas, doncs, a les arts escèniques. És una experiència superinteressant que podeu buscar. Finalment, ja per acabar, el que volia era parlar de promoure la transició a la vida de llibertat i preparar cap a la transició a la vida comunitària amb la inspiració dels cercles que ja existeixen. Pensem en una idea del cercle Reconnecta, que seria, basats en aquesta idea de justícia restaurativa, crear un cercle amb voluntaris i professionals que acompanyin aquestes dones a la seva sortida a llibertat. I, per últim, l'acompanyament postpenitenciari, que preocupa moltíssim a les dones. És com, mañana salgo y no sé qué haré, no sé dónde ir, no, i això no pot ser, no? D'alguna manera és important que pensem en alguna forma de, ja no estàs complint una condemna, però podem seguir-te acompanyant o podem dirigir-te a on pots anar, no? I la idea seria pensar des d'una perspectiva individual amb les mentories per dones, que és la idea d'un acompanyament individualitzat per, en aquest cas, és professional i voluntari, i després crear centres per a dones a l'exterior, no de compliment de condemna, que això ja n'hi ha, sinó d'acompanyament postpenitenciari que puguin seguir l'assistència i el suport que tenien, però que també puguin ajudar-te a buscar feina, a explicar-te com fer un currículum, no? Perquè potser en aquell moment, quan complies la condemna, no vas tenir l'oportunitat o no tenies la motivació per aprendre-ho, però ara, doncs, és un bon moment per fer-ho. Llavors, doncs aquesta seria una de les qüestions. I després ja, doncs, bé, aquesta potser ja no està tant a les nostres mans, no?, de la presó com a últim recurs, promoure l'execució penal a la comunitat. És un element important, una mica en les paraules que parlava abans la directora del centre, no?, de dir, pel perfil de dones, pel tipus de delictes, creiem que és possible acostar o fer el màxim possible el compliment de les dones a la comunitat perquè aquesta transició a la vida en llibertat sigui molt més fàcil. I moltes gràcies per l'atenció i doncs, quedo a la disposició de les preguntes que puguin sorgir. Moltes gràcies. Endavant, Cristina. La experiència... Ja està.
Felicitats per l'estudi, em sembla superinteressant i a més jo crec que jo que vaig a presons, no tant com vosaltres, però quan vaig, crec que has descrit la situació tal com és, no? Com ha comentat la Gemma, jo sóc la directora de la Fundació Setba, que és una entitat cultural amb valor social que creu que la cultura transforma i que això no és una utopia, això és una realitat. I el nostre projecte que fem a presons de dones, que es diu Traspassant l'objectiu, és un projecte de fotografia participativa. Tinc aquí, veig la Diama, que va participar en el projecte, o sigui que és un exemple d'ella, després veureu fotografies fetes per elles, hi ha alguna que potser també surt ella. És un projecte que té com a objectiu general contribuir a la millora de la vida en presons de les dones, però sobretot el que vol és, com a objectius específics, fomentar l'empoderament, que tu has dit que era una de les coses importants, millorar l'autoestima, no? Una de les coses que a mi em va sorprendre quan vaig entrar va ser, i sempre ho dic, aquells els miralls, no?, que no són de vidre, per qüestions de seguretat, evidentment, però que la imatge que et donen és una imatge molt distorsionada. I llavors jo crec que la fotografia i el taller de retrat els hi retorna una mica aquesta imatge. Quan vam començar a preparar aquestes jornades, el Xavier Aranda va dir no parlem tant de dades quantitatives, parlem més de dades qualitatives, no? O de subjectivitat, vaig parlar, que em va semblar que estava molt bé. I una de les coses que veiem quan comença el taller és que el primer dia, i això també l'Elisabet ho sap, les dones venen normal i el segon dia venen maquillades, con tres outfits, que dius, ostres, fantàstic, no? Això és una millora de l'autoestima important. També volem una cosa que has dit que em sembla interessant, generar oportunitats a través de la fotografia. Fem mentories també, mentories amb fotògrafes i volem, venen... Una de les característiques de la nostra fundació és treballar només amb artistes professionals. I en el cas de Traspassant l'objectiu, treballem amb la Marta Fàbregas, que és una artista que exposa arreu del món. I jo sempre els comento a les participants que està molt bé que un dia la Marta està inaugurant una exposició en París i l'endemà està a Barras o a Brians. Jo crec que això és important. També tenim la complicitat d'altres dones fotògrafes, com la fotoperiodista Sandra Balcells, que és de les millors fotoperiodistes del país. Ara HBO li dedicarà un capítol com a de les millors fotoperiodistes del món. I una altra, que és la Tanit Plana, que també és una fotògrafa molt reconeguda, i ambes dues donen classes a universitats. Jo crec que donar aquesta oportunitat a les dones que estan a presons, que entrin professionals i que entri l'excel·lència professional a nivell de cultura, crec que és molt, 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 molt important. I després també visibilitzar-les, no? Sempre has parlat que en l'estudi elles se senten com són poques, no? Pues tenen menys recursos i tot això. I per això també vam fer una exposició al Palau Robert aquest any. Hem fet un llibre el 2021 que es diu precisament Mujeres Invisibles, no? I ara prepararem el següent, que el dedicarem a Barras. Però, com dèiem, també és important parlar d'algun cas d'èxit o com si realment el projecte funciona. I ara posarem un vídeo. En aquest vídeo surt Camila Oliveira. Camila va participar en la primera edició. Camila és una dona brasileña que, bueno, quan la vam conèixer ja vam veure que tenia... Bueno, ella ja havia fet comunicació o audiovisual en el seu país i el seu ull fotogràfic era meravellós. Quan va sortir, ja en tercer grau, va contactar amb nosaltres, li vam fer una mentoria i ella es va dedicar a fer tot un projecte que és retratar a excompanyes seves de presons que totes tenien com a fil conductor com la violència masclista, no? Que és una de les altres dades terribles que tenen. I la Camila va fer tota una sèrie de fotografies d'aquests retrats que estan en aquest llibre
I ara en el vídeo ho explica, però abans de que passi el vídeo i com són les coses i les casualitats de la vida, ahir a la nit vaig rebre un missatge de la Camila, i això no estava preparat, per Instagram, que em deia que en la seva ciutat de Brasil, la biblioteca, li vol fer una exposició. I si la podíem ajudar. I, bueno, per descomptat, me pilles a les 11 de la noche cansada, però avui parlaré amb la responsable de comunicació de la Fundació Setbe i veurem com la podem ajudar, no sé com, però l'ajudarem. Però crec que això sí que és un cas d'èxit i és un impacte important que la Camila no l'hem descobert, eh? Ella ja era gran fotògrafa, però com aquí diu, potser ho tenia una mica adormit i va ser una mica la manera, no? A vegades aquests projectes culturals, el que podem... potser és, doncs posem una petita llavor i aquesta llavor doncs, si pot florir, no? Que això és fantàstic. Després del vídeo, que és supercurt, hi veureu tota una sèrie de fotos en bucle. Són retrats de les dones que han participat en aquestes edicions. Portem 7 edicions. Ara farem la 8a a Brians, que comencem ja a finals de mes. Pel nostre projecte han passat més de 100 dones. S'han fet més de 20.000 fotografies. Ara jo crec que la Camila és qui millor pot parlar. Si podeu posar el vídeo i després veureu aquestes fotos que estan en bucle. Aquestes fotos, insisteixo, són d'elles i fetes per elles. La experiència del taller Transpassant l'objectiu fue bastante importante. Por tirar da rotina, pero también por agregar arte, por enseñar cosas novas para quien está allá y por traer un poquito desse sentimiento de libertad dentro de la cárcel. Un recuerdo muy bonito del proyecto es el último día, cuando todas las chicas están así como clima de fiesta y ven maquilladoras de fuera y es como todo muy divertido, muy desenfadado, porque ya no tiene más esa parte del aprendizado de la fotografía. Y me acuerdo que fue un día lleno de risas y eso, y no hay un otro día que pueda pensar, que pueda asociar con una fiesta. Poder hacer el taller Transpassant l'objectiu me ayudó mucho a como resgatar una parte de mí que a lo mejor la tenía como olvidada, no sé, perdida ya, y de repente pude encontrar eso de nuevo. Pero no quiero dejar de fotografar, quiero continuar haciendo cosas y buscar proyectos y me descubriendo también en cada uno de ellos. Aquestes petites declaracions, i ara ja veureu, mentre jo parlo, totes aquestes fotos que són de dones de Brians i de Batràs i fetes per elles mateixes. Si estan aquí és perquè totes han signat per descomptat els drets d'imatge i les que no han volgut sortir no surten i això es respecta molt, no? Jo estic molt convençuda del que fem i crec que es pot millorar, evidentment, però sí, ho he parlat a vegades amb l'Elisabet i amb més gent dels centres, no? Tant de bo la cultura formés part del tractament diari, no? Tant de bo la cultura estigués en aquell pit, no? I suposés algun benefici penitenciari, no? No sé qui em deia, llavors ens aniran obligades. Doncs que venguen obligades, no? Jo recordo la primera vegada que vam anar a Brians, parlant amb l'Elisabet em va dir el problema a vegades és la constància, no? Que demanen, tallers de zumba, em vas dir, no sé què, i després no van. Vaig dir, jo tenia molta por aquell primer dia perquè pensava que potser la fotografia... A més, vaig sortir a la Fundació i la gerent, que és economista, em va dir, Cristina, a tu la cultura per tu és bàsica, però no per tothom, o sigui, no, que no et creï cap trauma si a la gent no li interessa. Jo vaig dir, Però, com crec molt, insisteixo, em vaig portar una fotografia, un retrat, que havia fet la Marta Fàbregas. La Marta Fàbregas sempre retrata dones. Ella és una fotògrafa, artista i activista feminista. I era un retrat molt gran. I vaig pensar, jo me l'emporto enrotllat. I quan vam fer la presentació a la biblioteca, les dones estaven interessades.
però jo crec que faltava algo per acabar de convèncer. Encara no havien fet cap edició. Abans els hi vaig dir, bueno, veniu fora de la biblioteca, perquè la biblioteca no és molt gran, no?, la de Brians. Anem al passadís, que us vull ensenyar una cosa. Llavors, d'una manera una mica teatrera, vaig desplegar aquella foto i llavors vaig sentir un oh! I ja et dic, les tengo! I efectivament es van... Sempre hem tingut una... Bueno, màxim els tallers són de 20, generalment han acabat sempre entre 16 i 18, que segons són bones xifres. A Barràs l'última edició ha estat brutal, han acabat 18 i ara farem la cluenda aquest dijous, que us convido a tots, fem una cluenda fora de la presó, a la part de darrere, entre la biblioteca i l'arxiu de Sant Martí, de Poblenou, perdó, no? Sí. Farem una enganxada de retrats de les dones i hem convidat a les dones que puguin sortir, això ja, ja veurem, no? Però també hem convidat entitats del barri i hem convidat a gent perquè ens vingui, que ens ajudi a enganxar aquestes fotografies i a visibilitzar aquestes dones, que és un dels altres objectius, no? A més, les dones en aquest mural que farem surten com a fotògrafes, i com a models. O sigui, treure una mica aquest estigma. I ja per acabar, a Barràs aquest any vam dir al nostre patrocinador, que és Panasonic, regalava una càmera a la dona que hagués vingut tots els dies, hagués complert un passaport fotogràfic, que és una sèrie de proves i tal, i pensava, bueno, esto entre dos. No, no, serà entre 18. Perquè ho han fet totes, al final, i bueno, farem un sorteig, que és l'única manera, perquè totes han complert. O sigui que jo crec molt, i el que, com m'has presentat, que la cultura salva, que la cultura és un dret universal, que a vegades ens oblidem perquè no arriba a tot arreu. O sigui que més cultura dins les presons. Moltes gràcies, Cristina. Continuem amb l'Elisabet. Hola, bueno, primer felicitats per la investigació i que, bueno, recomano a tothom que li interessi aquesta temàtica, evidentment que la llegeixi. Jo, en primer lloc, sí que m'agradaria fer un reconeixement a la feina que s'ha fet durant aquests anys, els últims anys, sobretot amb la població femenina, a les presons i també els esforços per augmentar la perspectiva de gènere. Ressaltar la figura, com s'ha dit, del referent de gènere, que fa molts anys que treballa, que això ha cristal·litzat que l'any 2021 s'hagi fet la guia de referents de gènere a les presons catalanes, on es recullen les funcions i també aquesta perspectiva, aquestes polítiques de perspectiva de gènere. També, com a exemple, la instrucció 1/2019, on es desenvolupa tota la normativa interna per a garantir els drets i la no discriminació de les persones transgèneres i intersexuals a les presons. També exemples en el tractament, com és la creació de programes com la perspectiva i equitat de gènere, o recentment el programa d'educació per a la protecció integral de la infància, o programes exclusius per a dones, com són la intervenció psicoeducativa amb dones, o la inclusió d'activitats i llenguatges més igualitaris i casos i exemples no sexistes amb altres programes i activitats. Són alguns exemples d'aquesta cultura, aquest canvi cap a aquesta cultura en les presons catalanes. També que la sensibilitat en dotar aquestes unitats de dones o departaments amb professionals suficients i sensibles amb aquesta població. Tots, des dels funcionaris, els equips multidisciplinaris, els mediadors interculturals i tota la gent, equips mèdics, sanitaris i etc. I sobretot la importància de totes les entitats del tercer sector i del voluntariat, que tenen molta experiència a treballar amb col·lectius de dones vulnerables i que fa molts anys que treballen ajudant a la recuperació i l'empoderament d'aquestes dones. Com a exemple, l'entitat SETBA, no? Treballarem sobretot amb aquest programa d'èxit per mi, que és traspassant l'objectiu, però d'altres, com és l'entitat El Perro Verde, on treballen amb I tu qui ets, amb dones víctimes de violència de gènere i han relacionat-se amb gossos, o la promoció de la inserció laboral que fa molts anys i la formació que porta l'entitat, la Fundació Aret, o tallers de prevenció amb víctimes de violència de gènere de l'entitat Surt,
o violència sexual de l'entitat AGI. Així com també l'entitat ACATI, que fa una feina molt important donant suport a les persones trans i moltes d'altres, com Associació Mense, Associació Zebra, Dones que Dansen, Creació Positiva i, bueno, i segur que Tata Inti i altres que em deixo. I després tot el col·lectiu de voluntariat, de voluntaris, que des de les fundacions com la Creu Roja, Fundació Obra Mercedària, Pare Manel, Antoni Abad, Justícia i Pau, i molts altres ofereixen atenció i escalf a les dones que ho necessiten. Dit això, i en segon lloc, és evident que necessitem millorar, ja ho recull la investigació, millorar les condicions arquitectòniques de les presons per a les dones, també la possibilitat de classificació separant segons la situació penitenciària, és a dir, mòduls exclusius amb drogodependències o mòduls exclusius amb dones de 18 o amb noies joves de 18 a 24 anys o mòduls per dones amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament o unitats mixtes on puguin homes i dones compartir espai amb els seus fills menors de 3 anys. També millores amb l'atenció, bueno, la cura de la salut tant física com mental, oferta d'activitats en clau femenina i en perspectiva de gènere, millorar sobretot l'ocupació laboral, que segons tinc entès amb ofertes que no estiguin ni feminitzades ni masculinitzades. A finals del 2022, un 55,6 de les dones estaven ocupades a presó, i això és una xifra baixa tenint en compte, doncs, que són dels pilars de la rehabilitació. I després també augmentant tot el que són les dones que accedeixen a la formació reglada. De fet, facilitar la inserció social de les dones que estan a presó, jo crec que ens interpel·la a tots com a professionals i també com a societat. Tot i així, si dit això, jo quan parlo de dones i presó, a mi m'agrada recalcar sobretot el percentatge de persones empresonades que no són dones. És a dir, a data d'avui, 94,2% de la població penitenciària no és dona. Per tant, jo dic allò de que per mi ni la presó ni la delinqüència és cosa de dones, afortunadament, no? Tot i així, el fet que un percentatge elevadíssim de dones no passi per presó, i més tenint en compte que les dones són majoritàries a la població general, ens hauria d'ajudar a posar l'atenció sobretot en clau de conducta delictiva del perquè d'aquest 5,8% que sí que ingressen. Tractar-lo com a excepcionalitat que és i ser encara més curosos a l'hora de treballar amb aquest petit grup de població que a dia d'avui són 463 dones a presó. Val? De fet, excepte delictes relacionats amb drogues, no hi ha cap altra infracció penal que les dones cometin més que els homes. Segons l'Institut Nacional d'Estadística, el 2021, de 66.985 persones condemnades per delictes, només un 10% eren dones. Els minuts que em queden ho vull centrar en allò que més ens involucra com a professionals de l'execució penal, a banda de penitenciaris. I és que, precisament, també comentava l'Anna, la tipologia delictiva dels delictes comesos per les dones, en la seva majoria, contra el patrimoni, un 41%, o contra la salut pública, que conformaven un 30%. És a dir, i a més, un 68,5% de les persones que van cometre, de les dones que van cometre delictes, bueno, que estaven empresonades a finals del 2022, no havien comès delictes de violència. I el que per mi és més important, i és que també ho han comentat, i és que més de la meitat de les dones que estan a presó presenten un risc baix de reincidència general o violenta, a més de tenir condemnes curtes. Les dones penades i avaluades amb l'eina de valoració objectivada de risc, un risc canvi, a data d'avui, un 60% d'aquestes dones presenten risc baix de reincidència general i un 66% de reincidència violenta. A més, durant el 2022, el 64,5% d'aquestes dones que van ingressar ho feien per primer cop. Si atenem a la durada de les condemnes, en el mateix període el percentatge d'internes que tenien condemnes de menys d'un any era del 30%. Això vol dir amb possibilitats de classificació inicial en executiva.
Si afegim les que tenien de menys de 3 anys, s'eleva al 48,5%. I si afegim les que arriben a condemnes entre 3 i 5 anys, s'eleva al 65% de la població femenina. Per tant, que a priori, aquest 65% de la població femenina a presó havia tingut possibilitats de ser classificada inicialment en tercer grau o de tenir-lo assignat. En aquesta època, un 39% de dones estaven classificades en aquest grau i d'aquestes un 35% estaven residint en centres penitenciaris oberts i només un 5% ho feien a casa seva amb les mesures de control que toqués o bé en centres residencials. Dit això, ja no dic més estadístiques, però sí que el meu treball o experiència amb dones, no? Amb el que he conegut, sí que volia apuntar que jo a dones m'he trobat amb gent que expressen les emocions tal i com les senten, dones que s'organitzen al voltant d'un objectiu i treballen juntes per aconseguir-lo, dones que resignaven a complir la condemna i aprofitar les oportunitats per aprendre, dones que el 8 de març reivindicaven amb força el fet de ser dones i el 25 de novembre cridaven i omplien les parets d'Abrians-ho amb missatges i consignes contra les violències masclistes. I també dones que s'organitzen van ràpidament una festa per dir adeu a una companya que el dia següent marxava al país d'origen. I dones que ajudaven a una companya d'edat avançada que no podia caminar. I dones que es desvivien per una funcionària que es desmaiava a la sala del mòdul i que es preocupaven per ella fins que tornava a treballar. I dones que ploraven quan trepitjaven a l'exterior després de 8 anys sense sortir o quan veien el seu fill a través d'una pantalla després de molts anys d'incomunicació visual. I dones que confiaven en els professionals. I dones que resorgien després d'un avortament o dos. Val? I em vaig creuar doncs, això amb dones que també s'il·lusionaven, que tenien iniciatives, dones que eren solidàries i dones que de fet eren supervivents. Tot això ho dic una mica perquè evidentment que hem de millorar les condicions de vida d'aquestes dones a la presó i ha de ser el nostre objectiu com a penitenciaris. Però sí que volia compartir les últimes reflexions i és que si diem que les dones que estan a presó són especialment vulnerables, que presenten molt baixa autoestima, fragilitat emocional, poca autosuficiència, pocs recursos personals, un món relacional empobrit i fràgil i amb una probabilitat alta de ser víctimes de violència, aproximadament un 75% d'elles, de tota la població penitenciària de dones, a mi un 5,8% de dones a presó, empresonades, em sembla una xifra excessiva. Més que tenim en compte que la mitjana europea està per sota del 5% i països que tenim propers com França estan al 3,5%. És més, si diem que quan ingressen a presó arrosseguen els problemes de fora per la separació d'un entorn familiar i social fràgil del que normalment són elles les responsables, un 5,8% de dones a presó em sembla excessiu. El 70% són mares. I si diem també que un nombre considerable presenten problemes de drogodependències al voltant del 30% i de salut mental, 22% de les dones que avui estan a presó han tingut diagnòstic de trastorn mental o trastorn de personalitat d'un total de 52% de dones avaluades amb l'eina Risc Canvi, segueixo dient que un 5,8% de dones a la presó em sembla excessiu. I també continuo dient-ho, si les dones que presenten més conductes autolesives i tentatives de suïcidi que els homes, a data avui un 57,3% han fet algun intent de suïcidi o de conducta autolesiva al llarg de la seva vida. I ja sabem que el risc de suïcidi a presons és 8 vegades superior al de la població general. I em segueix semblant excessiu si diem que les dones necessiten més acompanyament especialitzat a la transició a la comunitat per fregir l'equilibri social i familiar que tenen fora i que presenten no només a l'apropament a l'exterior, sinó també quan ingressen i quan estan a la presó. I finalment, si el risc de reincidència que presenten aquestes dones és d'un 60% en reincidència general i un 66% en reincidència violenta, i els delictes pels quals compleixen són de baixa intensitat amb un 71% dels casos, és evident que tenir 463 dones a la presó és excessiu. Per acabar, per tots aquests motius, i tal com recull la investigació,
Apostar per un major nombre de mesures penals que no suposin presó, mesures penals alternatives, suspensions de pena, seria el més adequat per mi per treballar la no reincidència i, sobretot, la recuperació, integració personal i social d'aquestes dones amb paràmetres i escenaris molt més propers a la normalitat. I cito literal l'últim punt de l'estudi en el que es diu que la presó hauria de ser l'últim recurs per a aquestes dones, i jo afegiria que si entren a la presó, apropar-les, evidentment apropar-les a l'exterior el més aviat possible hauria de ser, sobretot, molt més rehabilitador per a elles i molt més sostenible per tot el sistema. Fins aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Elisabet. Crec que tindrem un moment per fer, si voleu, traslladar-nos a elles alguna pregunta. Jo voldria només aprofitar molt ràpidament, perquè abans he tingut l'oportunitat de donar-vos la benvinguda als assistents, que encara no havien pogut arribar les noies usuàries nostres, que són de fet, són les destinatàries de tota aquesta feina que estem comentant i les principals interessades. I com sempre hi ha dificultats amb les programades per arribar als llocs, doncs que hi han arribat, encara que tard, benvingudes i gràcies per estar aquí. Doncs, qui maneja allò de les preguntes? Hi ha alguna pregunta, alguna reflexió, alguna aportació? Digue'm. Vale. No? En primer lloc, moltíssimes gràcies. Ha estat molt interessant la recerca, les conclusions i a més, m'agrada molt veure com la coherència, no?, entre l'experiència de les investigadores i les persones que esteu treballant. El meu dubte, perquè jo també tinc aquesta sensació que el debat, no?, que plantejava al final l'Anna de grans presons, presons petites, que és un debat molt, molt interessant. I a mi tinc com la pregunta també de quina és la situació, perquè al final és una definició molt política també. I m'agradaria, sé que no és una taula política aquesta, però sí que m'agradaria saber des de la vostra perspectiva quines possibilitats està tenint, per exemple, aquesta idea que apuntava al final de la intervenció d'Elisabet de dir fem una cosa diferent. És a dir, busquem un model que no sigui el model de presó, o considerant també no?, que a Catalunya tenim possibilitats de plantejar una qüestió diferent. I res, m'agradaria saber si s'estan fent algunes coses en aquesta direcció o, que s'està, o si s'està plantejant en un esborrany. Potser és una mica així ampli, però bueno, gràcies. Bueno, gràcies, Patsili. Bé, no sé si aquesta resposta em correspon a mi. Bé, crec que el debat sí que existeix, no? És a dir, des d'una perspectiva més internacional, europea i crec que nacional també, doncs quina, no? És a dir, tenim una situació i quines opcions hi ha, no? Doncs, d'una banda, la idea de macropresó de dones, que crec que si no que algú em corregeixi, crec que és una mica la línia que s'està apostant des de justícia ara mateix, no? D'intentar doncs, fer front a la situació doncs, que ens trobem, no? D'una minoria doncs, que junta millor per poder respondre a algunes necessitats, no que diem doncs, que la gent estigui... La classificació interior com a gran problema que existeix, doncs, una presó, una macropresó, diguem, podria donar resposta a això, no? És a dir, poder classificar, milloraria la convivència i segurament facilitaria tota aquesta part més de tractament, etc. Però també és cert, no?, que hi ha aquesta altra possibilitat que té més a veure amb la creació de centres petits, residencials, diversificats en el territori. Això també, doncs, d'alguna forma té aspectes positius, no? Té uns aspectes positius en el sentit de una mica distribuint el territori, significa que si la presó està a Barcelona i una persona viu a Figueres,
doncs, no, i té la seva família allà, doncs bé, potser si hi ha un centre residencial doncs serà més fàcil si està complint més a prop, no? Més a prop per un objectiu de reinserció. Les dues opcions tenen pros i tenen contres. Jo no podria donar-te una resposta de què és millor. Crec que les dues opcions són vàlides i que d'alguna manera poden afrontar algunes de les necessitats i els problemes que a dia d'avui existeixen. Llavors, un canvi, no? Des d'una perspectiva arquitectònica ja és un bon pas, un pas endavant, i després és intentar que l'organització interna, no? I els objectius caminin cap a aquesta idea de la reintegració social i es faci efectiva, i crec que des dels dos models és possible fer-ho, així que aquesta seria una mica la meva reflexió. No sé si algú vol complementar. Bueno, jo particularment penso que les propostes d'anar a la investigació, les propostes de futur que es fan i les idees són molt interessants i que requereixen, bueno, pues la consideració. Es farà properament el centre penitenciari de dones i que caldrà, bueno, pensar i llegir i tenir en compte totes les opcions o possibilitats de treball, perquè ja apunten idees i propostes com és el de centres petits, bueno, que serien interessants, i veure de quina manera es pot incorporar tot el que es proposa, o bueno, almenys, si més no, tenir-ho, poder comptar-hi i repensar-ho de cara a la nova creació de la presó. Això, afegir només que en les recerques de que estan en curs ara mateix hi ha un projecte dedicat a l'arquitectura penitenciària, i està liderada per un col·lectiu d'arquitectes que treballa en perspectiva de gènere, i bueno, crec que és, no, una iniciativa interessant que segurament recollirà aquest tema d'una forma una mica més ampliada i reflexionada. Gràcies. Hi ha una altra pregunta que ens han fet en línia. Tenim un minut, si voleu contestar-la, per fer una aturada, una pausa. Diu, a part, felicita les organitzadores i els ponents, en relació a la baixa participació de les dones a les activitats que s'ofereixen a presó. Es veu que és una preocupació que sovint manifesten els professionals. Us pregunta quins canvis creieu que s'haurien d'introduir les activitats en quant a organització, continguts o dinàmiques per millorar la implicació de les dones en les activitats ofertes. Bueno, jo penso que és veritat que les dones, el que dèiem, moltes d'aquestes dones són especialment vulnerables i els hi falta, o tenen bastantes dificultats per tenir els hàbits assolits, o la constància, o bueno, que això precisament és una de les feines a fer amb elles. I la baixa participació en les activitats es produeix, suposo que per molts motius, però sí que sempre penso que mentre hi hagin activitats que realment són exitoses i que la participació sigui alta, bueno, doncs està clar que podem, en aquest espai, millorar la participació. Hi ha exemples com, bueno, no és perquè estigui a la taula, però és que, com traspassant l'objectiu, són exemples d'èxit. Per tant, jo crec que s'han de buscar les fórmules que realment enganxin a les noies, sigui la cultura o sigui el que sigui. Posant, entendre realment quines són aquests elements, que posar-nos en el seu lloc, o sigui, mirar realment què és el que elles poden entendre que és interessant i que els hi pot fer servir i que perquè participin en les activitats. I això és una cosa que ens toca a nosaltres pensar-ho i modificar-ho si cal. Bueno, jo el que puc dir és que crec que quan les coses es fan amb excel·lència, que és el que he comentat abans, i també jo crec que és també important el tarannà de les persones, no? Aquí tenim una sort, que és la Marta Fàbregas, que és una persona que sap, pues, a part de donar unes classes estupendes, però que sap, pues, donar aquesta sensació. Ella diu que el nostre taller és com un espai de seguretat, no? I crear aquesta xarxa.
I jo crec que és això una mica el que s'hauria de buscar. Però fer-ho bé, fer amb ella està, fer-ho bé. És més senzill, eh? Bé, doncs farem ara una pausa que us reprendrem a les 11 i abans de que marxeu dir-vos que totes les recerques les podeu trobar que estan publicades a la web de l'Observatori del Centre d'Estudis a l'apartat de publicacions i també les podeu trobar al Twitter del Centre d'Estudis. Gràcies, fins ara.